Ja fa bastants anys vam fer una història. El Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant posa el punt i final a les jornades de la baronia d'Entença, del Baix Camp, el Priorat i la Ribera d'Ebre. Diumenge al matí, el Centre de Visitants del Coll de Balaguer va ser el punt de sortida d'una visita guiada a l'Hospital Gòtic de l'Infant Pere, encapçalada pel doctor Antoni Conejo de Pena. Abans d'iniciar la visita, el doctor Conejo va oferir als assistents una introducció històrica sobre la visita. Ja que hi va haver un bon nombre d'assistents i la visita exterior no es va poder realitzar degut al temps, es van fer 2 torns de visites, amb l'objectiu de donar a conèixer què va ser la baronia d'Entença durant els segles i la seva incidència a les diferents viles que en van formar part, el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, el de la Ribera d'Ebre, el del Priorat, l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre, el Centre d'Estudis Falsetans, l'Associació Cultural La Riuada de Móra d'Ebre i l'Ajuntament de Tivissa han organitzat les jornades de la baronia d'Entença amb la col·laboració dels ajuntaments de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Falset i Móra d'Ebre. I el que va acabar encarregant